Escoltant, sentiràs. Al matí, a Ràdio Estel, amb Mercè Raga. Escolta, tornem a estar aquí en directe a la part final del programa d'avui del magazín del matí a Ràdio Estel amb aquesta música que a mi em transporta Outlander, gairebé. Totalment. Rosa? Estem aquí o a Escòcia? Ara mateix, no? Estem en un punt intermig. Saps què farem? Li preguntarem a la nostra convidada, perquè em sembla que aquesta cançó que estem escoltant té molt a veure amb la Àngels Bemar. És una escriptora novel que ens ve a parlar de la seva obra i també de la dificultat, Rosa, de fet tu hi posaràs la lupa, que tenen els autors novels perquè els coneguis. Si et sembla, la saludem primer de tot. Àngels, com estàs? Hola, bona tarda, com estem? Molt bé. Una mica nerviosa, la primera vegada que estic aquí i uf. Per tant, novel, diguéssim. Novel també. total, sí, també a la ràdio novel. Doncs després de l'entrevista ja ens diràs, a veure si què ha estat més difícil, escriure el llibre o parlar per la ràdio, però jo crec que... A veure, no sé jo. No. Ara ens expliques, com ha estat aquesta història, no?, amb les emocions de Lori. Però abans, escoltem això. A veure, què li preguntaries, Rosa? Per on començaries, tu? Què li preguntaries a l'Àngels, només per començar? Jo, primerament, explica'ns com has arribat fins aquí. Sempre t'ha agradat escriure? A veure, a mi sempre m'ha agradat escriure. El que passa és que, són aquestes coses que dius, doncs tinc un blog, escric com em sento, com estic, creo algun relat, que també m'agrada. I en aquella època en la que tenia Instagram, que ja no tinc, doncs jo el tenia per pujar fotos, no, només posava frases i coses. I vaig fer un relat. I quan vaig acabar el relat, que era d'una tal Lori, en Escòcia, vaig pensar, és que jo no vull fer un relat, jo vull escriure un llibre. I va sorgir així. D'aquesta manera. D'un relat. Però dius que no tens Instagram, ja? Te l'has fet per alguna raó o què? Vaig tenir en aquell moment... Sí, però ara ja no. No, ara només tinc YouTube, això sí. Però no tinc, només tinc el YouTube i el WordPress, també, sí. Però va crear així, la història. Són 700 pàgines. 674. 674. De memòria. A veure, sembla una brutalitat quan el veus, però es llegeix molt fàcil, també ho he de dir. La Rosa se l'ha llegit, Aquí, sí. La Rosa... Totes les persones que s'han llegit ja m'ho han dit. I quina sensació t'ha donat, Rosa, que la t'has llegit? Doncs que és pura inspiració i és que és ella. Jo quan ho llegeixo la conec tan bé que sé que és ella qui ho ha fet. Sí, és la seva essència. La manera d'escriure. Sí. Perquè, clar, d'alguna manera tu creus, Àngels, que és tan difícil ser conegut, no?, moltes vegades, que la gent compri un llibre d'un desconegut, sí, no? Molt. Com ho estàs vivint, tu, això? Malament. Perquè, clar, jo intento fer difusió, però és que és molt complicat, perquè, clar, la gent sempre va o a qui coneix, les persones que tenen el meu llibre és perquè em coneixen, si no, no me l'haguessin comprat. I també és una pena, perquè, clar, això no vol dir que un llibre d'un conegut pugui ser millor que una persona que no la coneixen, no? Llavors, clar, és una mica fotut. I com t'ho has fet? O sigui, com l'has pogut... El que passa és que, clar, jo també tinc tela, perquè no vaig per editorial, jo m'ho he autoeditat. Val, tu has autoeditat, Clar, llavors això també dificulta la difusió. Clar. Sí, dificulta molt. I on el podem trobar? Ara Amazon. Tu vas a Amazon, poses Àngels Bemar, o simplement posant al Google les emocions de Lori, ja et surt el primer o el segon enllaç al llibre d'Amazon. Sí. Clar, d'alguna manera, jo m'agradaria preguntar-te la font d'inspiració, perquè aquestes les emocions de Lori, que deia 674 pàgines, de primeres és força gruixuda, és però què ens hi trobarem? Bé, les emocions de Lori, a mi no m'agrada que es catalogui com a romàntica, perquè tot i que hi ha una part important que és romàntic, una persona que no li agrada l'amor no li agradarà, però sí que és cert que el més principal d'aquesta història és la màgia. Hi ha màgia, hi ha rituals. Aquesta noia té una vida molt avorrida allà a Escòcia, a l'edat mitjana, i hi ha un dia que li passa una cosa molt concreta, molt determinada, que és el que canviarà tota la seva vida. I això, clar, és a nivell emocional, a nivell familiar, a nivell personal, espiritual, i canvia tot.
Caram, tu. Jo estava mirant la portada i a mi aquests ulls... Jo Sí. la conec d'ara, l'Àngels, però em sembla que la portada també O sigui, aquests ulls de la portada són teus. diu molt de tu. Sí, sí. És que jo, quan vaig fer les emocions de l'Ori, volia que fos meu íntegrament. I per Tu això tenies molt clar per ser el primer llibre, trobo, Sí. no? O sigui, no? Sí. Àngels? Sí. Sí, sí. Jo volia que fossin els meus ulls, perquè els ulls són molt importants a la història, ja es veurà per què, les persones que ho llegeixin, i també si us fixeu, vosaltres que ho teniu aquí, podreu veure que sota dels ulls hi ha un castillo, que és el castillo de Liam Donald. Totes les imatges són reals, fetes per mi, I la contraportada també és un paisatge d'Escòcia, que són les Fairy Glen. I quina reacció està tenint el públic? Quina Bueno, les resposta? persones que, evidentment, que l'han comprat o que el tenen, els hi ha agradat. També és veritat que jo no li feriré a un company de la feina que només li agraden els jocs de taula i tal. Evidentment això no ho faria, perquè jo ja sé, a més o més ja que li puc dir. Clar. Però bueno, potser per la seva xicota, o doncs potser sí, això sí que ja... Oh, bueno, potser mai se sap, Bueno, potser mai se sap. Clar, sí, això... Sí. Àngels, i què creus que tens tu que no tenen els altres escriptors? Ostras, esto es venderme mucho. No ho sé, això no t'ho sabria dir. Però sí que és veritat que per mi és molt important que totes les portades que jo faré dels meus llibres vull que siguin originals meus. Jo no vull anar a una base de dades de fotografies, vull que siguin meves. Això sí. I quin gènere literari et defineix? És que no puc definir, perquè, per exemple, a Emociones de l'Ori hi ha molt amor, però hi ha moltes altres coses. Imagina't, a l'edat mitjana hi havia de tot, hi havia violacions, hi havia aquesta lluita pel poder de les terres altes, terres baixes, aquesta és la meva terra, i a més que estic escrivint una altra que no té res a veure amb les Emociones de l'Ori. O sigui, ja t'has animat a escriure una segona si el tinc novel·la. quasi acabat. Mare, Déu-n'hi-do. Una màquina de combat. I de què anirà? Aquest és de misteri, aquest no té res a veure. Això ja és més de desaparicions, assassinats. És una dona que és advocada i ha de conviure-hi amb unes sensacions molt estranyes que li passen a la seva vida i al seu voltant. M'han dit també que tens un canal de YouTube. Sí, tinc un canal de YouTube, però perquè, a més del llibre, a mi m'agrada escriure. I això vol dir que faig relats, creo poesia, m'encanta la poesia, i doncs vaig crear un canal de YouTube amb Àngels Vimar. Vimar s'escriu B alta, E d'Espanya, M de Madrid. Ho dic perquè, clar, quan dius Vimar, la gent escriu literal. I és Bemar. Bemar, Però jo ho Albert pronuncio com en anglès Albert to be, no? Be, jo soy el mar. És un joc de paraules. Àngels, i quan escrius, com passes a ser un personatge i després un altre? És fàcil, això de posar-te a la ment dels personatges? És que jo crec que els que escrivim tenim una mica el trastorn de personalitat múltiple, T'ho dic en sèrio, perquè és que realment, quan tu estàs escrivint, arribes a ser un personatge, després arribes a ser un altre. O sigui, ells mateixos, o sigui, parlo com si fossin entitats reals, però sí. ells mateixos et demanen fer una cosa o dir una cosa i l'altra no. D'alguna manera, clar, estava pensant, Àngels, avui ja la Rosa ha posat la lupa justament en aquesta primera novel·la, no?, que has tret, Les Emociones de l'Ori, i ja ens estàs dient que ja tens feta ja la segona novel·la. Per tant, una mica l'experiència, no?, ha estat positiva. Vull dir, què has trobat a faltar en aquest camí, no?, de treure la primera novel·la? Trobo a faltar realment la difusió, perquè crec que és un llibre que està molt ben fet, molt ben escrit, independentment del gènere literari, que a tothom no li agradarà, però crec que està amb molta passió i amb molt sentiment. I això jo crec que és molt important. I tant. Costa donar-se a conèixer, diries? Moltíssim. Perquè hi ha molta competència, hi ha moltíssims autors, moltíssims. I a més també que són com jo, que ho fan per lliure. Llavors, clar, contra més gent coneguis, doncs més et coneixeran. També la gent que de vegades no fa la difusió que a mi m'agradaria, comparteix i la gent no comparteix, però tampoc es pot fer res. Doncs que li demanem una frase per acabar del llibre, no? Perquè tu que t'has llegit aquest tros de novel·la... Per acabar, Àngels, digues alguna frase que representa les emocions de l'Ori. Doncs mira, aquesta frase està al llibre per darrere i és: allá donde habiten tus recuerdos hallarás las respuestas a tus preguntas. Això defineix el llibre. I part de la meva vida també. Que maco. Doncs això és que ja ens serveix com de teràpia. Per tu és una teràpia escriure d'alguna manera, no? També sí, entenc. És una teràpia. Àngels Vimar, moltes gràcies per haver estat amb nosaltres aquí al matí a Ràdio Cel, per haver passat una estoneta a vosaltres. A escriptura novel. Moltíssima sort, i que ja no és novel. No, ja no, perquè ara aquest títol ja fora, Gràcies, com dèiem. Una abraçada ben forta. Moltes gràcies, adéu, fins una altra.